Què tal? Com esteu? Benvinguts un dia més a Valencians 100% Levante Televisió. La història del nostre següent protagonista és la història de treball, d'esforç, d'intensitat, de perseverància i tot allò convertit en la paraula èxit. És tot un gran exemple i és un plaer rebre en este programa a un valencià de pro com és Alejandro Sanz. Alejandro, benvingut a Valencians 100%. Què tal, com estàs? Moltíssimes gràcies per la presentació que m'has fet. Bueno. Moltes gràcies. Molt valencià soc d'Alberic, de la Ribera Alta, i el meu valencià ho diu tot. Te delata. Alejandro, dic jo que la teua història de vida és una història d'èxit en l'actualitat, però que no ha estat, al contrari, ha estat carregat totalment de treball, d'intensitat, d'il·lusió, de perseverança, d'esforç, de gestió de vida, de gestió mental. Tot allò ha convertit el teu avui en dia en un èxit. Moltes gràcies de nou. Anem al principi i així entendreu un poquet com la vida ens espenta a poc amb les aventures que anem tenint i ens fa créixer i evolucionar, i en el meu cas, els meus 39-40 anyets que faré aquest estiu, estic molt orgullós del que he aconseguit i del que em queda per davant, que tinc encara il·lusió i ganes de seguir avançant. Soc el tercer de 3 germans d'una família molt humil, un pare obrer, ma mare ama de casa, la majoria de persones. He estudiat molt des de petit, sempre he tingut un talent natural en el que és aprendre i donar-me compte de les coses, i m'ha diferenciat des de ben jove del resto, sempre el delegat de classe, el capità del futbol, sempre he tingut aquest don de lideratge de manera natural, cosa que m'ha permitit avançar molt ràpid en el tema acadèmic. Com te dic, vaig treure molt bones notes, fins al punt en què aquells que saben que l'educació pública entrar a la facultat de Medicina n'hi ha que estudiar moltíssim, i vaig aconseguir fer un batxiller i un selectiu molt bo, molt fort, que em va permetre entrar, jo l'únic de la meva promoció, en la facultat de Medicina, als 18 anyets. Ja estava jo allí clavat a la facultat, amb pocs recursos econòmics, em va costar moltíssim, treballava de cambrer els fins de setmana, servint bodes, sense parar, divendres, dissabte, diumenge. En estiu amb mon pare a l'obra, descarregant camions també en empreses de distribuïdores tot l'estiu. Tot el que faci falta. Tot el que faci falta, perquè sempre he dit que el meu somni era molt car. Era molt car el meu somni, el que és formar-se, estar en la facultat és caríssim, tot és molt car i necessita molta finançació, i al final jo he tingut que aprendre a ser autosuficient. Estic molt orgullós de l'educació que m'han donat els meus pares al respecte. No m'ho han facilitat, i conforme m'ha fet més major he entès perfectament que és així com se polix a la persona a través del sofriment, i aquest sofriment te porta a una evolució i un aprenentatge i fa que dia a dia cada vegada tingues menys por d'afrontar tot allò que té. Estem en la facultat de Medicina i me n'adono que la meva manera de ser no me permeteix fer una salut tan institucional i sí un concepte, una marca, una manera de veure la salut molt més integrativa, molt més global i molt més real i respetuosa amb la persona. Això ja en primer? Això tenia 18 anys. Faig primer, sué sang estudiant primer i aprovant-lo, em va costar moltíssim, és superdifícil, i em vaig decidir anar-me a la facultat de fisioteràpia. Dic, jo vull una clínica privada, jo vull treballar baix el meu criteri, confio molt en els meus talents i els meus dons, i vaig a fer una marca pròpia. I ahir em vaig treure la carrera de fisioteràpia, mentrestant estudiava cursos de massatge, teràpia manual, acupuntura, cosetes per anar aprenent com treballava el cos, i què vaig fer? Alquilar una habitació dins d'un gimnàs, que gràcies a aquestes persones que confiaren en mi estic on estic, i poquet a poquet treballant jo me n'adonava que tenia un èxit, tenia l'agenda plena setmanes, tot el món volia vindre a la meva clínica, total, tenia 2 camilletes i jo hi m'apanyava
I a poc, fent un poc de capital econòmic, vaig decidir invertir donar un passet més en este gimnàs, en el gim d'Alberic, amb socis que em vaig il·lusionar molt, en un projecte grandiós, de veres una nave espectacular, un projecte molt xulo, arribarem a tindre 400-500 socis en actiu, un gimnàs de veres, tot un senyor gimnàs, gestionàvem moltíssimes coses, escoleta d'estiu, piscines, hem arribat a fer moltíssim, una plantilla de 25-30 treballadors. I jo em vaig clavar en la direcció així d'una manera molt humil i als pocs anys treballant, al final em vaig fer el capità d'eixe barco, el vaig reconfigurar, li vam donar un estil, això estem parlant del 2006, 2007, 2010, 2011, treballant duríssim, seguia servint bodes. Seguia servint bodes? Era fisioterapeuta de dilluns a divendres i els caps de setmana seguia anant a la Rex, al segle XXI, tota la gent de la zona sap quines sales, Pal del Riu Verd, són els grans restauradors que m'han donat casa sempre i saben lo treballador que soc i que m'han caigut els anells i seguir sent així, treballa i estudia. Treballa i estudia cada dia de la meva vida, els que em coneixen saben que és cert, sempre estic investigant i estudiant i això me ve de casa. I una vegada ahir, ja com te deia, la meitat dels meus pacients, a pesar de tindre molt bones mans i donar molt bons consells, la meitat, per exemple, tens migranya, jo te trate i estàs contenta i que bé vaig, però torna a tindre migranya. O seguís tinguent estrenyiment, o no sé per què sempre estic cansat, o tinc aquests problemes a la pell. I tu anaves anotant. I jo dic, així tinc que donar jo alguna explicació. I en aquest moment de donar-me compte que tenia que ampliar el meu horitzont, ma mare malaltix, li diagnostiquen un càncer terminal i en molts pocs mesos falta, vist tota la història que ningú vol viure amb sa mare, perquè és molt dur, veureu, els tractaments i tot, i al final veure el fracàs absolut de lo que és l'acompanyament de la salut actual al malalt, i em va fer reflexionar, em va fer canviar moltíssim. Vaig començar a viure una vida molt més coherent, a predicar amb l'exemple. Un cop de realitat. Un cop de realitat, i vaig pensar que tenia que entendre per què les persones emmalaltixen i persones que teòricament estan sanes, cauen males, moren o sempre estan anant al metge, i ahir n'hi ha tot un món que a dia d'avui hem descobert que està relacionat amb l'estil de vida, amb el caràcter, la manera de menjar i de viure, tractaments farmacològics durs que tinguem en la infància, tot això té molt que veure en com som d'adults, no? I en aquest moment de sofriment, de gran sofriment, mor ma mare, la meva vida canvia totalment, perquè per mi era la referència, no? Aquí li ho ensenyava, vist, mare, estàs orgullosa de les notes que trac, estàs orgullosa de lo que he aconseguit a la meva empresa. Mor ma mare i se me'n va tot avall, i comencé realment a veure la vida com realment és. La vida és difícil i t'afina molt, i te fa... o te fas més dur i aprens i entens de què va, o la vida te va superar i no vas a poder brillar. I per a brillar tens que saber encarar aquestes coses i fer l'aprenentatge, i en aquest cas ma mare va faltar per a fer-me més gran. I ho vaig notar. I vaig dur una vida molt més coherent, vaig començar a cuidar-me molt millor, a llevar-me bicis, coses que fem els joves, no? D'eixir i de fer, de destroyer, que se diu. Disfrutes molt de la vida, però és una vida molt buida. Correcte. I que al final, gràcies a Déu, uno elegeix cada vegada millor on vol estar i en qui. I va ser molt senzill per a mi prendre aquesta decisió, així que a poc vaig deixar de dur aquesta vida ociosa per a dur una vida molt més encarada en el meu creixement personal, en els meus estudis i en la meva evolució com a professional. I just en aquest moment comencen a arribar a la meva vida per ressonància persones cada vegada més interessants que me donen casa, me donen família. Tens la família de sang, però en aquest cas és la teva família espiritual, no? Aquestes persones que te complementen, t'entenen, te volen de com eres, saben que eres com eres i que no tens que intentar agradar si no eres així. I jo m'he començat a mostrar com soc verdaderament, soc molt honest, molt valent, per a donar els consells de salut que done són molt en una altra sintonia a lo que la majoria
se diu pensament borrego, no? O esta mente colmena, que se li diu també. Nosaltres hem sigut molt transgressors a l'hora de parlar de la salut perquè aquell que investiga científicament i du a terme tot allò que estudia a la clínica diària sap que no se'ns diu tota la veritat i he sigut des de fa molts anys a les meves xarxes polèmic, en el bon sentit de la paraula, i a dia d'avui tots els grans referents que se'ls plena la boca parlant de l'ajun intermitent, la vitamina D, de l'exposició de tòxics. Jo ja fa 10 anys que es parlava del blat, del gluten, de com la indústria alimentària n'ha que anar molt de cuidado, la importància de l'exercici físic i l'esport, del descansar bé. Ara ja és Vox Populi, tot el món ho dona per fet, però alguns referents en aquest país tingueren que fer molt de soroll i primer enfrontar-nos amb moltíssima gent de l'antigua ortodoxia, que segueix, això sempre hi haurà uns interessos per fer que la societat permaneixi malalta, sumissa, i no se n'adona que el verdader potencial del humà està en empoderar-se, en créixer i despertar, i donar-se compte que o comences a voler-te per a sanar-te, o la teva vida va ser un calvari al modo show de Truman, no? Repetir tots els dies una vida que no t'agrada, prendre decisions a la galeria, perquè el que toca és això i tot el món diu que a la meva edat tinc que ser així. Res, viu pels teus somnis, sigues valent, lluita, ja vindrà persones que te donen costat si te quedes sol, i aquesta soledat és la soledat del campió, la soledat del vencedor. I en el meu cas m'encanta estar a soles, m'encanta sentir-me a soles, perquè mai ho estic, perquè realment tinc al meu costat els millors, que són les persones que han triat estar amb mi, i que per això ho faig també. La meva família professional sap que es considera la meva família, que tenim aquesta clínica, tinguem aquesta tenda... Un referent, el que estem dient, un referent a nivell ja no de Ribera, ja no de Comunitat Valenciana, sinó a nivell nacional. T'has encarregat de fer-ho així. Tenim una clínica de salut integrativa, fisioteràpia, nutrició, entrenament, una tenda super xula on tinguem tot el que necessita una persona per a canviar d'estil de vida i passar al costat dels desperts. Els desperts ens cuidem i sabem quina aigua beure, què comprar, quin desodorant, quina pasta de dents, quines cremes, què desdejune, si desdejune o no, com utilitzar el sol al meu favor, tot el que t'estava dient, no? Tot aquest conglomerat de servicis que tenen que veure en com ajudar una persona a empoderar-se. Tinguem 2 gimnasos, una per a pacients, una per a esportistes i gent que vol entrenar. Entonces treballem fisios, entrenadors, nutricionista, psiconeuroimmunologia, que és aquesta salut de precisió que engloba totes les disciplines de la salut a una vegada. Psicologia, nutrició, entrenament, tot el físic. És tot el necessari, clar. I a dia d'avui podem donar solució o acompanyar en processos tan complicats com la fibromiàlgia, la depressió, l'ansietat, la migranya, l'estrenyiment, la infertilitat, el dolor crònic, tot problema relacionat amb la tiroides, les demències, efectes secundaris de farmacologia intensa. Fem acompanyament, com ja te deia, el que no va poder tindre ma mare, el faig en mogolló de dones que me recorden a ella, que saben que les acompanya com un fill, i elles estan encantades. Atrac un grup molt important dels meus pacients, són aquestes dones de mitjana edat, que ningú les entén, i que venen a la meva clínica i que estic encantada d'atendre-les, però també persones, com te deia, de les altes esferes. Jo dic que som capaços d'atendre a Jokovic, però també a la tia Conxita. Ai, quina meravella de frase. Alejandro, tot això de ser tan transgressor, d'anar a contracorrent, a contracorriente, moltes vegades enfront, molta gent dient què estàs fent, què estàs dient, què diu este, què tal? Quantes vegades t'han dit que no? M'ho han dit moltes vegades, però és una motivació molt gran, perquè si el 90% de la població està malalta i no sap dur un estil de vida saludable i duen una vida que no els agrada i es senten totalment fracassats, queixa. Justament jo no vull representar esta part de la població, jo vull representar a l'altra, les persones que estan sanes. Jo no tinc necessitat d'anar al metge, ni he agafat una baixa laboral per a res mai, treballo i pago impostos com 100 persones, som un exemple, persones com jo, que treballem per a la gent, donem un servici impressionant a la societat, paguem tots els impostos, fem créixer, aportem
tot el capital que podem a la promoció de l'esport i de la salut, com antes te contava, esportistes que ens han demanat ajuda, gent que no pot inclús menjar o no té deportives, a dia d'avui són grans referents en l'esport, el running, equips que els seus ajuntaments no els ajuden, nosaltres els hem ficat nom, els hem fet aportacions per a que els xiquets tinguin el vestuari, entrenador, material, estem parlant del Club d'Atletisme de la Rabosa, del Cira, que portem ells des del 2018. He fet un equip propi on ajudem a moltíssimes persones que s'anem a través de l'esport i altres venen amb nosaltres perquè trien aquest tipus d'energia que tenim i hem passat som els fisios del COTIF, que és el torneig internacional de futbol des del 2018, sempre hem estat ahí donant el suport. Bueno, Alejandro, ¿y qué ve ahora? O sea, què tens per davant? Bueno, pues volia comentar també que en la vostra casa ha estat en Juanma Romero, home, clar, un anyet i mig, en el programa de Superrunning, que el que m'ha vist ha vist que veig el món de l'esport i de la salut des d'un punt de vista superactualitzat, una perspectiva molt poc convencional, però molt certera, ens dona uns resultats espectaculars i tenim la casa plena de gent meravellosa i seguim. Te deia que tinc més il·lusió que mai, ara que complisc els meus 40, estem plens de projectes molt interessants que aniré a poc a poc. Anem a dir que estan en secret, però que són molt il·lusionants i que estem millor que mai. Realment, a dia d'avui tinguem un complex en Alberic molt xulo, que t'anime que vingués a conèixer en persona, que veuràs que de veres... Sí, no? La referència que tinc del nostre director és meravellosa. Que és per estar molt orgullosos i això que hem patit tot això del Covid, 2019-2020, aquells que són xicotets empresaris han sigut molt damnificats per unes polítiques molt poc acertades, no hem rebut ajudes, jo he perdut part de la meva empresa d'esport, gràcies a Déu tenia l'empresa de salut, que era essencial i no me la pogueren tocar, però tot el gimnàs que la gent que en coneix teníem durant 15 anys el vam tindre que tancarem la gestió de les piscines que teníem, una autèntica desgràcia quan parlem a nivell material, però quan parlo a nivell del que he soltat i el que m'ha ajudat a entendre com funciona el món, li dono les gràcies a tota aquesta gent que no ens ajuda, però que ens fa més forts i que el dia de demà som tota una revolució, tots aquests joves empresaris que som tot un torbellí de noves idees, de vanguardia. De fet, acompanya moltíssims CEOs a dirigents d'empreses i tal, que venen a que els ajude a ser la millor persona, no cremar-se pel camí i a descobrir els seus talents, els seus somnis i com dur un estil de vida que te permetisga que aquest espírit, aquest cervell, pugui treballar a una alta vibra, la major intel·lectualitat possible per a prendre bones decisions. I això ens ha donat també molt de renom així en la capital, de veres que veig gent molt interessant, empreses molt grans que també ens donen suport, per exemple, en el nostre projecte esportiu, com Big Bike, el saluda des d'ací, o el grup de Hello València, Miguel de Vicente, gent molt coneguda i que m'han donat molt de costat i que estic molt agraït, perquè, com te dic, el suport que no hem rebut des d'unes institucions l'hem rebut per la gent... La mateixa societat. De la societat, que val la pena i que per això estem allí. Clínica Alejandro Sanz va seguir creixent i denunciant tot el que no és just i correcte i donant per una salut vertadera i per la promoció de l'esport de les persones que realment vale la pena. Pues Alejandro, ha sigut un plaer parlar de la teua història, de tu a tu, tan propet, que comptes a la gent com una persona. Has començat fa molts anys la teua història molt humil, el xicotet de 3 germans que va tindre que lluitar molt i que després pensa que aquest exemple que deixes de... No, és que jo estic convençut del que vull, del que pense, del que crec, del que he estudiat i ningú me va quitar me va llevar aquesta idea del cap. Tot un exemple. Gràcies, Alejandro, enhorabona. Moltes gràcies a tu, de veres. Gràcies. I permetis-me donar les gràcies a totes les persones que m'han donat costat, perquè de veres que són tan importants que per això ho faig. Aplaudiment. Gràcies, Alejandro.
I a vosaltres també moltíssimes gràcies per estar ahí un dia més en Valencians 100%, compartint històries tan interessants de vida com la del nostre convidat d'avui, Alejandro Sanz. Gràcies i fins la pròxima.